L'accés a una font abundant i neta que reemplaci l'energia dels combustibles fòssils quedaria resolt de cop si la humanitat descobrís com fer de forma controlada la fusió nuclear. Però per això cal invertir en recerca. La recerca és el motor essencial de millora de les nostres activitats. El progrés tecnològic necessita prèviament una base de recerca científica per a poder avançar. Però el progrés científic requereix del seu temps. No podem forçar un descobriment científic. A diferència dels progressos socials i econòmics, aquests no són proporcionals als diners o temps que invertim. L'efecte de la recerca és força impredictible i la millora pot arribar de formes diferents. A vegades, els progressos es van donant de forma constant i contínua, com per exemple al principi de la Revolució Industrial. Científics com Sadiq Carnot van començar a estudiar en aquella època les màquines tèrmiques. Amb els seus estudis van assentar els principis de la termodinàmica i van fomentar la base de l'evolució tecnològica futura. Però d'altres vegades, aquests descobriments són puntuals i trencadors, com la invenció del transistor el 1947 als laboratoris Bell per William Shockley, John Bardeen i Walter Brattain. El transistor va ser un avenç revolucionari en l'àmbit de l'electrònica, que va donar lloc a la revolució digital que tots coneixem. Un d'aquests passos gegants a la nostra societat podria passar en el camp de l'energia si la comunitat científica trobés la forma de produir la fusió nuclear estable. La fusió nuclear és un procés que implica la combinació de nuclis lleugers per formar nuclis més pesats, alliberant una gran quantitat d'energia en el procés. A diferència de la fissió nuclear, que és el procés utilitzat en les centrals nuclears actuals, la fusió nuclear no produeix gaire residus radioactius perillosos i té el potencial de proporcionar una font d'energia neta, segura i abundant per la humanitat basada en l'hidrogen i no pas en el carboni. Així doncs, és necessari que els països s'adonin de la importància d'invertir en recerca. Només amb constància i suport veurem com energies com la fusió nuclear esdevenen una realitat. I recorda, la informació ens farà sostenibles. Informa't i actua.